Doncs una vegada vista el Sergio Bonafonte, va ser un programa que van gravar ja fa mesos, malauradament en aquest programa se'ns ha posat malalt, no ha pogut estar amb nosaltres i hem volgut recuperar la cirurgia de catarata, que va ser un dels programes més impactants que va fer aquí el doctor Bonafonte, al que li enviem una cordial salutació i una pronta recuperació. Anem, continuem el programa, va, i continuem aquí a la taula amb el meu amic, el Josep Fajula, que és advocat penalista de Fajula Codina Advocats, concretament a Francesc Macià número 3, quart segona, a la ciutat de Barcelona, al costat del Sándor. Emblemática terraza, Josep? Sí, que ya no lo es tanto, ¿no? Ya no lo es tanto, porque han quitado muchas mesas. Y los croissants que también. Y los croissants, bueno, no, los croissants son de semon, son de mantequilla y son muy buenos, pero se los traen tarde. Aprovecho para decir. Además lo hemos comprobado tú y yo. Sí, lo hemos comprobado en alguna ocasión. Están los croissants a la hora de comer, eso no puede ser ya. Però són muy buenos. Bueno, anem a parlar, i a més també s'acompanya, que es va acompanyar la setmana passada també, Montgoi Abelló, que ens va donar tota una lliçó dins del dret de sus seccions amb el tema de desheredar els fills. Montgoi, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Recordo que Montgoi Abelló és col·laboradora, una de les col·laboradores del despatx Fajula Codina, que no són pocs, concretament 7 persones sou aquí, sí, exactament. Sí. O sigui que estem parlant d'un bufet amb consistència. Josep, avui vens a parlar una mica i sobretot a marcar diferències entre la violència domèstica i la violència de gènere. Perquè la gent tend a confondre aquests termes. Sí, perquè com que per la tele surt tant la violència, a vegades sento... És a dir, la televisió té molta incultura, no? No programes com el teu. La televisió, la ràdio, la gent del carrer, els polítics... Allà quan diuen una demanda, le voy a poner una demanda penal. Una demanda penal no existe. Existe una querella penal, una querella criminal, que es diu, o una demanda civil. Una demanda sempre és però és igual. Però, tornant al tema que anem, es parla de la violència machista i llavors la gent es fa un lío molt gran i pensa que són homes que peguen a les dones. I sí, això és una de les parts, però l'important és saber distingir el que és la violència domèstica de la violència de gènere. Què és la violència domèstica i què és la violència de gènere. Doncs anem per parts. El que la gent més coneix i el que a la gent li ve de repent de cap i de lo que més es parla normalment als mitjans de comunicació és de la violència de gènere, no? Anem a explicar, si pots sintetitzar-lo ràpidament, què és violència de gènere. Bueno, la violencia de género lo voy a decir en castellano. Esta vez porque el otro programa lo dice en catalán, pues te lo voy a hacer en castellano. Venga, va. La violencia de género es aquella violencia que aplica un consorte, un novio, una pareja, una persona sobre otra aprovechando o abusando de sus características de preeminencia, de dominio social, de dominio físico. Pueden ser una pareja de novios, pueden ser una pareja de amigos, no tiene absolutamente nada que ver. Muy bien, pareja de amigos en violencia de género, pero que convivan juntos. No necesariamente. Desde mi ignorancia, No necesariamente. Desde mi ignorancia, un amigo y una amiga, si el amigo le pega una bofetada sin ser pareja, ¿es violencia de género? Es violencia de género, sin que convivan juntos, porque si convivieran juntos y estuvieran dentro de un núcleo de intimidad familiar, por así decirlo, estaríamos en la violencia doméstica. ¿Entre dos hombres no es violencia de género? Bueno, esto es una cuestión de interpretarlo y es una cuestión de carácter jurisprudencial. La jurisprudencia son las opiniones que va vertiendo el Tribunal Supremo, ¿no?, que nos estamos encontrando, y la jurisprudencia tiene fuerza de ley. La violencia de género, por ejemplo, está pensada para castigar a los hombres machistas, que son más fuertes que las mujeres, que las golpean. Pues ya es una ley, de alguna manera, injusta. Sí, pero bueno, la ley está pensada así, pero la ley se va temperando la situación, porque ¿qué pasa con una señora que realmente mide 1,80 m, hace halterofilia, es una señora muy preparada, y el pobre marido o la pobre novia es un hombre bajito que tiene miedo y tal, y le pega? Eso no es violencia de género, ella también está aprovechando de una situación física, de preeminencia, de superioridad, hablemos de superioridad. Entonces todo eso la jurisprudencia lo irá aclarando. Pero la violencia doméstica es el núcleo familiar, los que viven en una casa. Padres e hijos. Padres, hijos, esposa, ex-esposa. Pues siempre que haya una identificación familiar entre los miembros. Ahora que vivan en el mismo domicilio. Ahora, por ejemplo, se va a hablar jurisprudencialmente de qué pasa
si yo alquilo una habitación de mi piso, que se está produciendo mucho, a unos estudiantes o a un estudiante y lo maltrato, porque estamos conviviendo juntos, hay una convivencia familiar o parafamiliar, por así decirlo, ¿no? La violencia no es solo física, la violencia es psicológica constantemente, el aislamiento, hay unos factores que son siempre los mismos, el aislamiento, el control del móvil, hasta en parejas de adolescentes, verdaderamente eso es muy grave, o sea, no hay que esperar a que, como decía una juez de violencia doméstica hace poco, cuando hay bofetones es porque antes han pasado otras cosas. Ha habido el insulto, ha habido el cierre de puerta en las narices, ha habido el empujón, ha habido la falta de respeto delante de todo el mundo. Yo conozco un caso de que nadie dijo nada, pero es un caso clásico, ¿no? Y además sucedió en una cena que el esposo le dijo a la esposa: tú cállate, que eres la única de aquí que no tiene carrera. Claro, esto verdaderamente, esto es un caso de violencia, de una humillación terrible. Entonces, aprovecho también para... defensa de esa mujer? Es que luego la gente tiene miedo de meterse en una pelea matrimonial, ¿no? La gente no... Pero bueno, yo creo... Aprovecho ahora que estoy aquí para hacer quizá una labor que no es de abogado, ¿no? Sino más de la policía o de la fiscalía. Es que la gente denuncie, que las personas, sean hombres o mujeres, denuncien. Hace poco publicamos también en el Facebook del despacho la cantidad de denuncias falsas que hay, sobre todo por parte de mujeres, ¿eh? Y la cantidad de hombres que están empezando a denunciar maltrato psicológico, que esto antes no sucedía, porque el hombre tenía vergüenza, porque el hombre se veía, pues yo qué sé, minusvalorado, y parecía que no sabía defenderse, sí, pero cada vez sucede más, cada vez hay más denuncias falsas de mujeres, no digo que todas ni mucho menos, pero las hay más porque muchas se ponen para apoyar procesos de divorcio, señoras que creen que el divorcio es un seguro de vida, es decir, me quedo con este señor, le voy a sacar todo lo que pueda, y hombres que no denunciaban y ahora sí lo hacen, y yo creo que eso está muy bien. Entonces, las diferencias en sí, a nivel de penas y a nivel de... Las penas son muy similares. Lo que sucede es que si una acción no se canaliza bien cuando se pone la denuncia, y a veces, ¿por qué no decirlo? Y lo digo con el debido respeto a nuestra policía, ¿no? Pues quizá los Mossos d'Esquadra tampoco están demasiado preparados. Entonces se produce una denuncia por un tipo penal cuando es otro tipo penal. A mí me gusta muy poco hablar de penas, porque si hablo de penas, tengo que hablar de penas en general. Con el nuevo código que salió el 1 de julio del pasado 2015. Año, si no recuerdo mal, 2015, prácticamente dentro de lo que es el derecho al dret de familia, que es diu en català, pasó casi todo lo que era penal a civil, excepto la no paga de los alimentos, ¿no? Sí. Bueno. Con lo cual ahora hay cantidad de gente indefensa, claro. Madres indefensas, porque se llevan los padres a los hijos y no pueden hacer nada. Sí. Yo tengo un caso que conozco muy cercano, que es un padre que se lleva a los hijos por la cara y no los entrega, y no pasa nada, y lo han denunciado y renunciado, y no pasa nada porque, claro, los Mossos dicen, esto es civil, ya no es penal, ¿no? Entonces tienes que ir a lo civil, y esto no va a ningún lado. Al final. Esto sería objeto para hacer un programa única y exclusivamente hablando de eso. Pues lo vamos a preparar. Muy interesante. Lo prepararem. M'imagino, Montgoi, que tu, des de la teva vessant de successions i del tema de heredar els fills que parlaven, potser us heu trobat en algun cas, ¿no?, de violència, ¿no? Quan un pare deja sin herencia a un hijo que a lo mejor pues haya creado un conflicto de pelea, ¿no? Incluso física, a lo mejor. Efectivament, en l'anterior programa ens preguntaves, i això com es prova? Doncs una d'aquestes causes, per tal de desheretar, és que hi hagi hagut un maltracte. I el Tribunal Suprem, precisament, fora de Catalunya, el Tribunal Superior de Justícia aquí, cada vegada fa una interpretació més àmplia d'aquest maltractament, en el sentit, i enllaço amb el que ell deia, del maltractament psicològic. O sigui, que entenien que és la violència domèstica. I en aquest cas, sempre que hi hagi una sentència, és molt més fàcil de provar, com altres causes del desheretament que eren més complicades de provar. I sempre que n'hi ha una sentència, evidentment n'hi ha responsabilitats, no? I tenim dos vessants, la responsabilitat de la persona jurídica i la de la persona o civil subsidiària. Cada vegada són termes que no entén ningú que no sigui un professional com vosaltres, no? Això ho podem aclarir una mica. Sí, això ho aclarirem molt ràpidament perquè hi ha molts petits empresaris
o grans empresaris, però bueno, parlem de petits empresaris, Aquest és un país de pimes, vull dir, no ens enganyem. Catalunya, sí. A part de l'IBEX 35 ara, i del teu amic Albert Rivera. Pensant en la Catalunya independent, estan vinguent moltes multinacionals estrangeres. I alguna marxant també. Bueno, no, però no ha marxat per això. Bueno, tornem al tema. A veure, nosaltres provenim del dret romà, nosaltres ens hem inventat molt poques coses, que els romans no sapiguessin. Aleshores, els romans, en llatí, tenien una dita, un refrán, un aforisme que diu societas delinquere non potest, que vol dir que una societat no pot delinquir. Si jo tinc una societat i sóc l'administrador i he fet un frau fiscal, doncs realment qui ha fet el frau fiscal he sigut jo. És a dir, segons els drets romans està dient les societats no poden delinquir perquè les societats no les podem tancar a la presó. A qui tanquem a la presó? A la sala de juntas, a la mesa de la recepción o al teléfono de la entrada? No pot ser. A la presó només poden entrar les persones, vol dir que només poden fer delictes les persones. I la societat el que pot tenir és el que es diu una responsabilitat civil subsidiària. Si jo sóc l'administrador de la societat aquesta Fajula Codina Abogados, que no ha sortit, gràcies a Déu, els papeles de Panamà ni res, però imagina't que haguessin sortit... No ho sabem, que va con cuentagotes. No sortirà. Ni a les Bermudes tampoc. No. Aleshores, jo tindria una responsabilitat personal, seria jo qui aniria, mi cuerpo físico, el que aniria a la presó, però la societat tindria una responsabilitat civil subsidiària per pagar econòmicament. Doncs bé, això era fins ara, perquè a partir de l'any 2015, les societats sí poden ser responsables criminalment. El que passa és que la pena, la societat, no les persones de dintre de la societat. I aleshores molta gent pregunta, i això com pot ser? Perquè els delictes els cometen les persones. Doncs hi ha casos en què les persones de dintre de la societat, parlem sempre de l'administrador, que és el que sembla que sempre va recibir los palos, no? Perquè a més és lo lògic. Això és una tele seguro. Sí. A vegades es fan coses que no són delicte per les persones que hi ha a dins, però miren hacia otro lado. Quan hi ha alguns fets o esdeveniments que poden ser ni blanco ni negro, però gris, si fuera delito. Aleshores, com que no es pot identificar la persona, si no es pot identificar, si identifica la persona, aquest és el que té la responsabilitat criminal, doncs aleshores és la societat, la pròpia societat. Clar, la societat no va a la presó, són penes de caire pecuniari, són penes de caire econòmic. Però torno a empalmar amb el dels romans. Els romans es havien invitat, hi ha un altre aforisme llatí que es parla de la culpa in vigilando. La culpa in vigilando no fa falta traduir-ho perquè tothom ho entén, perquè no pren les mesures de control necessàries en un Consell d'Administració. Per exemple, jo tindria que vigilar que en el Consell d'Administració totes les comptes quadressin i si no, no aprovar-les. La culpa in vigilando seria, si jo veig que això no quadra gaire bé i han de presentar, pues entre yo y la secretaria del Consejo, dic, bueno, tú misma firma, porque no, porque sí, porque tal. I aleshores aquí seria un cas de culpa in vigilando i això donaria lloc, ho sintetitzo molt, perquè hi ha molts casos, estic posant el més fàcil, per exemple, però això donaria responsabilitat criminal directa de la persona jurídica, independentment de que les persones físiques, ni l'administrador, ni el secretari, ni ningú en aquest cas en tindria. Jo crec que això els empresaris és bo que ho sàpiguen. Una cosa és la responsabilitat civil subsidiària de la societat en casos de dret penal i una altra cosa és l'acció i la culpabilitat directa en dret penal de la societat, de la persona jurídica, vamos. Teniu un Facebook també, Sí, tenim un Facebook, a més que procurem que sigui un Facebook divertit, perquè busquem notícies jurídiques tant de l'estat espanyol com d'arreu del món que puguin ser il·lustratives i que la gent li agradi i vegi el que està passant, no? O sigui, no cotilleos, sinó notícies jurídiques. Nosaltres, abans en parlàvem, abans d'entrar aquí, em puc explicar una que és com a anècdota, però és que això és cert, no? I ho poden mirar al Facebook de Fajula Codina Abogados.
el Parlament a Holanda ha creat, ha fet una llei amb què les classes del permís de conduir a Holanda, això no és una broma, no és un xiste ni és una broma, es poden pagar amb sexe. Si tu vas a examinar-te, jo en el meu cas, tu no ho sé, la Montgai ho tindria més fàcil, vengo a sacarme el carnet de conducir. Pues mire, las clases son tantas, no, pagaré con mi cuerpo. I això està acceptat a Holanda. La llei no me l'he llegida, no sé el desenvolupament. I l'examinador qui és? Totes aquestes coses particularitzades... Això és important, depèn de l'examinador. Dius, la Ens Montgai té molt fàcil. Ens falten detalls. La Montgai segurament li acceptarien. Ens falten detalls. A mi no sé si me l'acceptarien. Però, bueno... I ha entrat en vigor ja aquesta llei? Sí, està en vigor i està funcionant. L'haurem de buscar, El que nosaltres... Haurem de fer hemeroteca aquí. Jo m'imagino que n'hi ha molta gent que voldrà treure's el carnet, depèn de l'examinador un altre cop. Bueno, clar, però és que clar, tampoc es diu amb qui has de tenir el sexe, amb el propietari de l'autoscola, amb l'examinador... No, és el pagament dels honoraris de l'autoscola. Clar, el que nosaltres ens preguntem en el Facebook, concretament en aquest cas jo, perquè ho vaig escriure jo... Però això no és una forma de prostituir-se? No, això ho explicava jo allà, tornem també al dret romà, si es pot pagar amb activitat d'una activitat sexual o entregada al teu cos les carnets de conduir, per què no pots pagar a la gestoria, per exemple, o no pots pagar uns altres serveis? Això és molt complicat. Va ser que a Holanda aquestes coses, fa molt temps quan sabíem que a Holanda es podia fumar marihuana i et venia la marihuana, ho trobàvem molt estrany. Ara jo cada vegada ho trobem menys estrany. Com van ficar les prostitutes en un escaparat. Exactament. Bueno, pues... És una cosa que em sembla interessant. Jo crec que el Facebook del despatx val la pena mirar-lo, perquè no fem notícies que siguin avorrides. No. Sinó notícies interessants. Perquè jo lo miro habitualment. I sobretot coses dels bancs. Fins ara, quan tu feies un ingrés per finestreta en un banc, et cobraven una comissió. Ara ja no es cobra. Molta gent no ho sap, això. I nosaltres procurem donar informació. La Caixa em sembla que cobra qualsevol cosa, eh? No, i en els caixers també ho han canviat. De moment deixem-lo aquí. Agraïm a la Montgai Abelló, que és una de les professionals del bufet, concretament en successions. Qualsevol problema que pugueu tenir us podeu apropar. Francesc Macià, número 3, quart segona. Josep Fajula, en Fajula Codina Advocats. Gràcies, Montgai, per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies al senyor Fajula, el que tindrem aquí el mes que ve, perquè tenim debat, ho prepararem. Estaré encantat d'estar Tindràs que defensar les teves idees i, des de luego, argumentos no le faltan. Moltes gràcies, i aquí estarem. Nosaltres continuem, com sempre, aquí donem la veu al Més Coses, així que no marxeu.